Montserrat, que veig la programació de música clàssica i val molt la pena. Em sembla que sí. I és imaginativa. Ara comentàvem, cada vegada hi ha més imaginació al nostre país, no sé què passa, però aquest any amb la clàssica hi veig molta imaginació. Sí, em fan molta il·lusió els dos concerts amb la nostra orquestra, amb el Corredor del Sí. M'agraden molt els corals, perquè hi tinc gent implicada i m'encanta escoltar la nostra canalleta. Totes dues. Laudate, llavors els altres que fan els valsos d'amor de Johann Brahms. El que em pregunto és si les danses hongareses es poden cantar, això m'ha sorprès una miqueta. Després, m'agrada també el cicle que dediquen en la Casa Riera, totes dues seran a la sala petita, no sé, es podria omplir la sala gran, penso, no sé. És que la clàssica ha fet alguns concerts preciosos. Ara aquest any ja dic que tindrem el Toni Comella amb els elements. És sorprenent. Si hagués de convidar a la gent a venir a veure aquesta programació, a què s'agafaria? Què els hi diria? No sé, hi ha tot, en el sentit que és important escoltar les veus corals. Tenim corals que han viatjat per tot el món, són extraordinàries. És una canalla que s'esforcen molt, que treballen molt durant la setmana. És que abans deia, m'agrada escoltar la nostra canalleta i sembla que sigui menys el contrari, té una potència brutal. I tant que sí. L'òpera i la sarsuela també? Òpera no tant, i per culpa del marit, perquè 3 hores d'òpera jo crec que és massa. I a mi m'agrada molt fragments d'òpera, òperes senceres, algunes, però fragments, bàsicament, fragments. Em deia, és la meva teràpia, la música clàssica. Sí, tant. Què vol dir? És que en estats doncs no sé, d'agitació anímica, la música és el que dona més pau, més tranquil·litat, et posa to. Jo trobo que és el que millor, de veritat que sí. Si m'hagués de dir amb una paraula aquesta programació de clàssica, quina seria? Bé, perquè és variada. Bé, encara hi trobaria a faltar algun concert més de la nostra orquestra de cambra. A mi em va agradar, i ja dic que hi ha tocs d'imaginació extraordinaris, la nit transfigurada, sembla que és així, i l'altra, la dels elements, caram. Que vinguin Toni Comella, això està bé. Què faran? Ens sorprendran molt. I això està bé. I ens deixarem sorprendre. Sí, tenim ganes, anem amb ganes de que ens sorprenguin sempre. Gràcies, Montserrat. A tu, Eloi.